Neo. Aules 2.0 per reduir el fracàs escolar. Els ordinadors portàtils, les pissarres digitals i els lectors de documents són cada vegada més presents a les escoles i instituts. Tots junts i amb el suport de plataformes educatives i continguts digitals conformen les anomenades Aules 2.0. Però de quina forma realment tota aquesta tecnologia pot ajudar a millorar l'ensenyament i l'aprenentatge dels alumnes? Com cal utilitzar les tecnologies de la comunicació perquè contribueixin a reduir el fracàs escolar? El grup de recerca didàctica i multimèdia de la Universitat Autònoma de Barcelona investiga des de fa 11 anys els efectes de les tecnologies de la informació en l'ensenyament. Els resultats constaten que el fet d'usar les TIC no assegura els aprenentatges, sinó que aquests depenen de les activitats que facin els alumnes. Els investigadors estan estudiant actualment aquest concepte des d'un punt de vista global en el projecte anomenat Currículum Bimodal. En un moment en el que les persones, els ciutadans, els alumnes, tothom, tenim un accés permanent a la informació d'internet, amb els nostres smartphones o tal, potser no fa falta que a l'escola dediquem tant temps a memoritzar coses. Llavors el currículum bimodal precisament enfatitza amb això. El professor té molt clar què és el que l'alumne ha de memoritzar com sempre, què és vocabulari, perquè pensem en el vocabulari que tenim i entenem a la gent a partir d'aquest vocabulari, però al mateix temps també té molt clar què és el que vol que l'alumne aprengui a fer. I tot el que són activitats pràctiques les fem sempre deixant que l'alumne pugui accedir a internet, als seus apunts, és a dir, amb suport documental. Perquè a la vida real, quan sigui treballador, sempre podrà accedir a la informació per fer les feines. Durant els darrers anys, els investigadors han estudiat com un bon ús de la pissarra digital a l'aula facilita a l'alumne l'adquisició d'importants competències com són el treball en equip, la recerca d'informació o l'exposició oral en públic. Pel que fa als materials digitals, la UAB i la Universitat Ramon Llull han fet una recerca recentment entre 27 centres educatius amb alumnes de primer d'ESO amb una proposta per millorar l'ortografia. 18 d'aquests centres varen aplicar la metodologia amb TIC i la resta varen treballar els mateixos continguts sense l'ús de la tecnologia. Els resultats van ser que l'alumnat que havia utilitzat continguts didàctics digitals havia millorat el rendiment acadèmic amb una mitjana del 20%, mentre que la resta només va obtenir una millora del 4%. La clau va ser que havien pogut fer molts més exercicis gràcies a l'autocorrecció immediata que permet aquest material. El grup de recerca DIM també ha investigat les aules 2.0 amb 21 centres de primària i secundària que integren un ordinador per cada alumne i una pissarra digital. Més de 130 professors han treballat en aquest projecte amb gairebé 3.000 alumnes de diferents centres educatius, com és el cas de l'Escola Virolai de Barcelona. Els alumnes no només estan més motivats, sinó que a més el mestre té un ventall molt més ampli de recursos i amb una immediatesa que ha fet que es revolucionessin totalment el que són les classes i la manera de plantejar-les. El fet de que sorgeix un dubte i de seguida pots entrar a internet i buscar-lo, o buscar algun vídeo al YouTube o qualsevol altra plataforma, o buscar qualsevol tipus de recurs en aquell moment, fa que les classes siguin molt més àgils, molt més ràpides, que els alumnes estiguin molt més enganxats i que s'impliquin molt més en el funcionament. A més, el fet d'aplicar els portàtils als treballs en grup o als treballs cooperatius, que anomenem nosaltres, doncs fa que ells, com és el llenguatge que estan acostumats i és la seva eina, des que eren ben petits, doncs fan que la seva feina sigui de millor qualitat, que la facin amb moltes més ganes i que sempre els hi faci molta més il·lusió fer un treball en grup. Entre els inconvenients de les aules 2.0, 7 de cada 10 professors han destacat que la tecnologia els exigeix dedicar més temps a preparar la classe i que sovint tenen problemes amb les connexions a internet. Les conclusions de tots aquests estudis, però, indiquen que la majoria de professors i alumnes consideren que es milloren els aprenentatges amb les activitats que es fan a les aules 2.0, però només un 60% dels docents apunta que també han millorat les qualificacions acadèmiques.